tocant el piano i tocant això i després el xilòfon i el piano, ja. Per tant, entenc que t'agrada molt la música. Sí. Molt bé. Escolta, i ara de seguida tindreu aquest concert. Tu, quin és el teu paper? Què és el que has de fer amb aquest concert d'avui? Cantar, tocar, què faràs? Cantar i tocar. Hi ha alguna cançó que t'agradi més que les altres, que sigui la teva favorita, la teva preferida? La tenc París. Bé, doncs veurem a veure què ens expliqueu amb aquest concert. Eric, tu el primer cop. Com que els Jocs Olímpics es fan a París aquest any, aprofitem per cantar i tocar música inspirada en París.
Bé, ara farem una música recreada en el piragüisme i abans veurem unes imatges, però sentirem el soroll del riu, de la natura.
Acabarem amb una representació de gimnàstica rítmica amb aros i cintes en moviment lliure sobre una música. Hem despedit com cal amb un adeu adeu, la cançó amb què despedíem els tallers cada setmana, i per això volem que pugeu també vosaltres. Sí,